anem a fer... Un castell! Un castell de sorra! A veure, Maria, què tenim aquí? A veure què ha agafat la mama. Un carro! Mireu que xulo! De color groc! A veure què més tenim, Maria! A veure què ens ensenya la Pipo! Què hi ha aquí? A veure? Uau! Un rasclet! De color verd! Ole, Pipo! Un altre! Què és això? Una pala de color groc! Com el sostre! I què és això? Una floreta! De color vermell! I què és això? Una gallina i una papallona de color verd! Ens anem a jugar! Això que va, Pipo! Un, dos... Vinga, posa aquí una mica de pedretes. Fantàstic! Vinga, Maria, mira, vamos a deixar el rasclet. Agafar les pedretes. I amb la pala... Ole, rega tot, molt bé. Aquí dins, de la galleta, per què? Amb la floreta, fantàstic. Molt bé! Ei, mireu quantes pedretes! Una passada! Molt bé! Què hi ha aquí, Maria? Pedretes! Hi ha pedretes a dins de la floreta! Oh, que bones! Tira-les aquí dins, a la galleta. Fantàstic, i torres a la floreta. Uau! Mireu, estem posant les pedretes i sorreta al carro de color groc. Mireu, uau! Vinga, molt bé. Som-hi! Molt bé! Més! Hem d'emplenar molt el carro. Molt bé, Maria, l'hem emplenat tota i ara posarem dues espelmes perquè és el pastís d'aniversari. Posa'n una. Uau! I dos. Mira, Maria, i ara farem les espelmes. Estàs a punt? Mira. Corre, puja aquí al banc. Vinga, que farem les espelmes. Un. Aixeca't amunt. Mira aquí amb la mama. Molt bé! Un. Ole! Felicitats! Visca, Pipo, tu bé! Xoca-la, Maria! Una i dos! I recordeu a posar me gusta i subscriure-us. I si piqueu la campaneta, us avisaran pels futurs vídeos.